què tal estan? Reprenent de nou l'espai de la entrevista. Comencem nova temporada i per així, per aquests estudis, passaran molts protagonistes. Parlarem durant tot l'any de política, de cultura, de festes i de moltes coses i d'esdeveniments socials. Però avui comencem de la millor manera, de la manera que més ens agrada, parlant de festes, en este cas de la més pròxima, que és la Fira i Festes de Gandia, que ja està molt prop. De fet, comença esta mateixa setmana, encara que són activitats prèvies. I per a parlar d'aquesta Fira i Festes, qui millor que ens conte tot el que està preparat que el tècnic de política festiva de l'Ajuntament de Gandia i també responsable d'aquesta programació de la Fira i Festes, Juanjo Payà, benvingut a este programa. Hola, bon dia, gràcies. Dia jo que és una Fira i Festes que ja comença, encara que és la més llarga de la història, diguem, per això de l'any jubilar, en honor a Sant Francesc de Borja. No vol dir que tots els dies tindrem festa, però sí les activitats que comencen ja. De fet, tenim una prèvia, este, ja, este mateix dijous. Compta'ns en què consisteix tot això. El primer comentar, és més llarga que habitualment, perquè també hem volgut això, diguem, retornar a la societat, no?, de Gandia, l'haver pogut perdre les fires passades per culpa de la pandèmia. Aleshores, enguany hem fet un esforç un poquet més allà de lo que és habitual per a que hi hagi una programació cultural, festiva i lúdica, pues, que abarque des de, pues, el 22, que farem eixa prèvia, fins al dia 8 d'octubre. El 22 simplement farem, pues, ja tindrem el programa segurament en paper, i farem una volta per el centre històric, per el centre de Gandia, amb un grup d'animació i alguna sorpreseta relacionada amb el Tio de la Porra, per a això, incitar a la gent o animar que ja venen les nostres festes. I en això farem l'escopeta primera, no? el tir d'inici de la fira, que ja començarà el 23 realment amb la fira d'atraccions, ja que obrirà aquesta vespre mateixa, i ja tindrem el primer concert en el parc de la festa. Sí, dia jo que se dijous, aprofitant el destapat i que ja n'hi ha molt d'ambient en la ciutat, és la manera de tastar un poc que hi ha ganes de fira, no?, després d'això que comentàvem, que molts ha privat la pandèmia de molts actes. Sí, però aquesta és la idea. Aquesta és la idea de poder agarrar un dia que Gandia té una animació per la nit, extra per el tema del destapat, i pues, portar aquesta festa ja, dir, anar acostant-la al nostre públic, a la ciutadania de Gandia, i també ja poder també traure un poquet el programa que tenim previst, perquè vaig a conèixer-lo ja de primera mà molta gent. I això, aquesta activitat festiva és la que ens obrirà a aquestes dues setmanes de esperem que sigui de programació bona, bonica i per a tots els públics. Recuperem la Fira i Festes tal qual la coneixem abans de la pandèmia, en totes les activitats, tot el carrer, totes les paradetes, totes les fires tradicionals, els mercats, tot com ho teníem abans. Sí, sí. La fira d'enguany ja és una fira de les d'abans, no?, de les que durant el cap de setmana que últimament organitzem, que és des de divendres, que és el Tio de la Porra, fins al dilluns, que celebrem el Dia del Patró, tot el conjunt d'activitats que habitualment ben important es faran en guany. Hi haurà mercat en els carrers cèntrics, el mercat tradicional valencià, el renaixentista i el soc àrab. Hi haurà fira d'atraccions, que ja dic, començarà el dia 23 i s'allargarà hasta el dia 16 d'octubre. Hi haurà teatre de carrer, la nostra, diguem, el festival d'arts de carrer, que aprofitem per a fer-lo des de la fira, pues, també tindrà una programació de diverses actuacions cada dia en el passeig i en la plaça del Prado. Hi haurà concerts per la nit en la part de la festa, hi haurà també verbenes, que hem recuperat les verbenes després d'alguns anys que de no tindre-les. Tindrem dos espais per a musicals per la nit, recuperarem la plaça del Mosset, l'espai gastronòmic i també festiu en el centre, la Marquesa també la seva programació, el Teatre Serrano, etc. Vull dir, la fira serà... Con les d'antes, no, jo crec que un poquet millor. Un poquet millor. Un esforç per això, per a dotar esta fira un poquet més de contingut, de qualitat. Hi haurà espectacles de més gran format en quant a teatre. Les places, la música a les places, el que fem en la plaça Major, pues, també hem ampliat les activitats en els concerts oberts per a tot tipus de públics. Hi haurà musicals infantils. Vull dir, que està, jo crec que hem aconseguit al final fer una programació prou redona i prou d'acord amb el que la ciutadania ens demanda. Sí, una diversitat d'estils i també molta diversitat d'escenaris per a que tota la ciutat estigui impregnada de l'essència de la Fira i Festes. Comença per este mateix cap de setmana, tindrem concerts, ja el que has comentat, tindrem M-Clan, tindrem Los Cigarros, tindrem Los 40 Gandia Pop, que organitza esta casa en companyia de l'Ajuntament. Ahir és una manera ja de que la gent s'anime ja, que no se queden els 4 dies de festa. Ahir la gent ja s'anima a veure aixos concerts. Conta'ns una miqueta que hi ha ahir. Una de les... Bueno,
les dues coses que jo crec que més simbòliques de la fira és dir, els concerts i el parc d'atraccions. I això és el que hem volgut, que este cada setmana la fira d'atraccions i els concerts tingueren ja la seva arranca. I hem fet això, una programació del parc de la festa estructurant dos caps de setmana. El primer cap de setmana, com bé has dit, tinguem com a plat principal el dissabte Mezclan los cigarros y los gallos, i el diumenge el festival Pop Gandia, 40 Pop Gandia. Però també tinguem el divendres un concert que tenim molt de plaer de presentar, que és el Cover Gandia, és a dir, sis grups de Gandia que actuaran en un escenari gran, en un públic gran, que hem volgut donar també aquesta cobertura a la música local, als grups que estan treballant dia a dia, que ens animen moltes festes, molts tardeos, moltes coses, doncs tenen un espai també en el parc de la festa i seran protagonistes també en esta fira. I això... vindrà sumat a l'altre cap de setmana, on continuarem en el cicle de concerts, que tindrem este el Pirata Meeting el divendres, el dia 30 de setembre, el concert de Zoo, que ja s'han aconseguit... Sí, divendres passat ja van penjar el cartell de complet. Les entrades del concert i acabarem en la Panorama, com una gran festa, una orquestra gran, espectacle per a tots els públics. La combinació d'aquests concerts també porta una combinació per a ser atractiu als públics, de que n'hi ha alguns concerts que són de pagament i altres que són gratuïts. Vull dir que hem buscat també el que la gent no tinguera problemes per a poder accedir o poder participar d'aquestes festes i hem combinat concerts de pagament, que són els de Mezclan o el Pirata Meeting o el de Zoo, amb altres gratuïts com el Cover, el de 40 Pop Gandia o el de Panorama. Sí, recupera molt això també, esos concerts gratuïts que diem, que també demandava la gent, per a que estiga obert a tot el públic, que no siga concert sempre de pago, i ahí es recupera també molt aquesta sensació. La programació de Gandia pràcticament és gratuïta. Sí, perquè moltíssimes coses són en el carrer. Però a part, les verbenes que enguany es faran en el pati de l'Institut Maria Enriquet són gratuïtes, podrà accedir tot el món de manera lliure, però la gran majoria de les activitats, els concerts que fan en la casa de la Marquesa, en el jardí de la Marquesa, n'hi haurà concerts a migdia per la nit, que són gratuïts i accessibles a tot el món, fins a completar l'aforament. Els concerts que es faran també en la plaça del Mosset, que n'hi haurà uns concerts per l'esprès, concerts per la nit, tipus també verbenetes en els grups locals. Música en directe, mentre la gent va ja a poder sopar. Ja dic, el parc de la festa té aquesta combinació d'uns altres, però també en les places també tindrem concerts gratuïts, doncs des d'un homenatge a la música a les grans veus valencianes, o un especial ABBA, o també un concert de lírica, que vindrà Montserrat Martí, la filla de Montserrat Caballé, a fer este mateix dia 25, i un concert de Miquel Gil per als 20 anys del seu disc, un concert de música en valencià. Hi haurà molta, molta varietat d'activitats de música, teatre i altres activitats de carrer que són completament gratuïtes. Home, de fet, si algo caracteritza la Fira de Gandia és això, és l'activitat, el carrer que vull i que el trobes espectacles en cada cantó. També per això tots aquests espectacles de teatre que se programen, la Fira d'Arts al Carrer, no? Per a que la gent vaig caminant per la ciutat i vaig trobant-se tot aquest esperit de la fira. Això és una de les coses que a nosaltres com a programadors més ens ompli, perquè transformar una ciutat que el que és un cruce de tots els dies que està ple de vehicles, de persones passant, i de cop a cop transformar en un espai de somnis, allà on es fa el teatre, no? Una representació o on es creen il·lusions, per a nosaltres això és fantàstic, és una de les tasques que més a gust fem. I per això no hem deixat mai de programar aquest festival d'Arts de carrer, perquè creguem que és una cosa que li dona molta singularitat a la nostra fira. Vull dir, pots anar a altres ciutats que n'hi ha altres activitats, però això dins de la fira no sol donar-se, i per a nosaltres és molt important i cuidem molt els espectacles que contratem. Enguany hi ha una combinació també d'espectacles de xicotet format perquè puguen cabre en els tres espais que hem creat en el passeig, amb altres de gran format perquè també pugui voler més gent, que es faran a la plaça del Prado, o el que farem en el parc del País Valencià, de Funambulisme en Altura, que està molt interessant, o el de Xarxa Teatre, que també és un espectacle de gran contingut.
Tot això també, sense oblidar-nos de coses més tradicionals com la muixeranga, com en guany que tindrem un festival de bandes. Això també es marca l'essència de la fira. Sí, la fira de tradicions, perquè han fet uns blocs, no? En la fira de tradicions pues, també té el seu contingut en aquest tipus d'activitats. La muixeranga, que celebra la seva diada coincidint amb la fira de festes. En guany, la banda de Beniap organitza la trobada de bandes de la Safor i també la farem el dia 1 d'octubre coincidint amb la fira de festes. Entonces acollirem a les bandes de tota la comarca en mig de la nostra festa, que serà també una cosa molt xula de veure. Per altre costat també tindrem la dansa tradicional, les danses tradicionals en el Sarao, que es farà en la plaça de l'Escolpia el diumenge, o les partides de pilota, que també tenen la presència en la nostra festa i que també tenen components que les fa singulars, perquè a banda d'una partida de professionals, que podem veure els millors jugadors que hi ha avui en dia en el raspall, també tindrem pilota inclusiva i pilota adaptar, perquè vegem que hi ha moltes coses que es poden fer des del nostre esport autòcton i que es va evolucionant, com farem també el 9 d'octubre el nostre campionat de femení de raspall. Sí, el 9 d'octubre, perquè ja diem al principi que la Fira Festa s'allargarà per a fer-ho coincidir en les activitats que es preparen per al 9 d'octubre, que tot tingui una continuïtat, i també per aquesta Fira d'Atraccions que es manté durant gran part del mes d'octubre per a que tots grans i menuts puguen gaudir d'aquestes atraccions. Vaig en centre en el dia del Tio de la Porra, el dia 30 de setembre, que és el dia, potser, més esperat, perquè aquest dia sí comença el plat fort de la Fira, comença aquests dies grans. Per cert, aprofite per a dir-nos a tots els nostres espectadors, a tota l'audiència, que podreu veure-ho en directe de la Safor, la trobada del Tio de la Porra, l'arribada a les 9 del matí a l'Ajuntament per a que pugui el Tio de la Porra agarrar la vara de mando de mans de l'alcalde, i també a la 1, aquesta concentració de bandes. Vaig a ese dia, Juanjo, què importància té el Tio de la Porra en la Fira Festes de Gandia? No coneixeríem la Fira sense la figura d'este personatge. Evidentment, el Tio de la Porra és principal. Vull dir, si parlem d'un referent des de la Fira o una figura icònica o algo que represente a Gandia i a la seva festa, estaríem parlant del Tio de la Porra sense cap de dubte. És un personatge que estimat per xiquets majors, per tots, i que sense el qual jo crec que les nostres festes no serien iguals. Evidentment tenim el patró, Sant Francesc de Borja, el que deia en la festa, però este personatge que és el que trenca un poc les normes, que transgredeix l'ordre per anar als col·legis sobretot, però altres persones també, a quedar a la festa, a sumar a la gent a la festa, vull dir, això és una cosa que evidentment per a tots és meravellós, i nosaltres cuidem molt ese aspecte, no? Aleshores, enguany ja han fet ja el sorteig de les bandes del Tio de la Porra i tindrem, pues, com a 3 anys, pues, les bandes d'estudiants, la banda sènior, les bandes que formen la Junta, la Federació de Falles i la Junta de Germandats de la Setmana Santa, i enguany tindrem com a novetat l'aparició d'una bandeta infantil, perquè també una vegada el Tio de la Porra ha tret els xiquets dels col·legis, ells també sumen a la festa i venen perquè puguen participar i puguen també formar part de les bandes. Enguany tindrem una xicoteta bandeta infantil que apareixerà a l'acte de la una i que creiem que és un poc entranyable, i també em fa molta il·lusió que els xiquets i les xiquetes puguen participar del Tio de la Porra. Que ho puguen viure des de dins, perquè sempre ho han vist des de fora, ese so dels tambors que tant els agrada, sobretot quan vas a col·legis. No, perquè només ixen i es posen el gorro, van en tamborets. Entonces, el que han fet ha sigut una miqueta ajudar-los i acabar-los de que tinguin un vestuari, que tinguin uns tamborets i que puguen participar ja com una banda. Jo crec que això els farà molta il·lusió, i a nosaltres també. Sí, i parlant d'aixes bandes, sempre n'hi ha una llau de sol·licituds de tota la gent que vol participar, per això aixes sorteig, com ha anat enguany l'afluència? Les bandes d'estudiants ja tenen una estabilització sobre unes 200 peticions, perquè tinc 84 places, i el que sí que està augmentant exponencialment és la banda sènior. Cada volta tinguem més demandes, i ahir sí que tinguem un problema perquè només tenim una banda, però hem arribat crec que a 160 peticions per a participar en la banda. Aleshores estem molt contents perquè hi ha molta gent que vol col·laborar en aquesta festa, però clar, no podem donar cabuda a tots, i en el futur buscarem fórmules per poder anar sumant més gent a aquesta festa. I això, nosaltres estem contents del sistema que hem utilitzat els dinars de sorteig, funciona molt bé, i ja el divendres van començar els assajos, les bandes, i a partir d'ara tots els dies ja tenen un poc de faena per anar ensenyant-se ritmes. El dia 24 aprofitem
el cada setmana per a fer un assaig en públic, que farem en la plaça, en la plaça Major, i les bandes ja recorreran el centre històric repartint el programa i un poquet fent el... fent el previ, no?, del que serà el dia 30. Aprofitarem aquest mateix matí per inaugurar una exposició singular que tindrem en esta... Ai, el nostre tio de la porra viatger, no? És el fill del tio de la porra. El tio de la porra, com a tal, pues, també li agrada veure món, i entonces hem vist que quan acaba la seva feina el dia 30 ja ha tret la gent de la festa, se'n retira a descansar, però a voltes també li agrada viatjar. Aleshores, hem vist, li hem demanat unes fotos i res, mos ha portat fotos de les seues visites, bé, per tots els llocs on ha estat. I aleshores les posarem en el passeig perquè la gent pugui veure on està el tio de la porra quan no està en Gandia. Veurem el tio de la porra més internacional. Eso, no? Bueno, pues anime a tots a que vagin a veure, perquè l'any passat ja van poder disfrutar de tota la història del tio de la porra, es complia 150 aniversari, ho van veure en la Casa de la Marquesa, este any podrem veure aquests selfies del tio de la porra. Vaig també, has comentat que el dia que assagen aquest assaig, el dia 24 de les bandes per el centre històric, repartiran aquest programa. Vaig també ahir en una novetat que s'introduix en esta fira i festes. El programa en paper el tindrem, com sempre sol ser habitual, és molt demandat sempre, però enguany tenim una novetat, que és la pàgina web de la Fira i Festes de Gandia, firaifestes.gandia.org, i ahir és el nou format que estrena l'Ajuntament per a que la gent tinga a l'abast tot el que és la fira. Ja no sols la programació, que potser és el més buscat, però que a partir d'enguany també és una manera de que es conega i de recollir tota la història, no?, de la Fira i Festes. Sí, nosaltres, clar, hem tingut també moltes vegades la tentació, no?, de veure com poden donar la informació més real en tot moment. No? En la fira ja sabeu que tinguem centenars d'activitats. És fàcil que algun falle, que un horari canvie, que alguna companyia tingui algun problema i no pugui actuar o substituir cap a una altra. Aleshores, fins ara pues anàvem fent avisos en la pàgina web de l'Ajuntament, però que no era massa operatiu. I això ens ha fet reflexionar sobre la necessitat de tindre una pàgina per a la Fira i Festes que siga en el moment en què passi qualsevol cosa, tindre la informació. Primera, va a tindre tota la informació estructurada cronològicament i també per matèries. És a dir, si algú vol saber el que fan al parc de la festa, podrà veure-ho. Si en el Maria Enríquez veure les verbenes, en quin era de son i quins grups actuen, això ho podran veure perfectament allí. Si n'hi ha qualsevol canvi, s'informarà. Però, de més, també poden baixar-se la programació dia a dia, de manera que si un visitant acudeix el dia 30 o el dia 1, pot veure tota la programació que té aquest dia, hora per hora, en cada un dels espais. Per tant, a nosaltres ens fa, diguem-ne, és un paper d'utilitat que diguem, es suma al paper, però també diguem, el supera una miqueta en aquesta sentida d'immediatesa i de poder acudir a qualsevol de problema o qualsevol canvi d'última hora. Per altre costat, també de forma, diguem, pensant en la sostenibilitat i en l'ecologia, també hem volgut anar reduint poquet el paper. El paper enguany encastarà, no tindrem els dos formatos, tindrem el format de llibret on està explicada la fira, però no tindrem el cronològic que també evitem perquè poden treure des de la pàgina web i descarregar-se'ls en el telèfon mòbil o en les tablets o en el que vulguin. I per altre costat, volem tindre també un espai de comunicació contínua en la ciutadania sobre la Fira de Festes. N'hi ha elements com el tio de la porra o altres aspectes de la Fira de Festes que tenen interès més enllà de la programació pròpia, com un poc la història de la nostra fira, la història del tio de la porra, el veure la transcendència o com han anat les programacions dels últims anys. Aleshores, la nostra idea també és que aquesta web servisca un poquet de comunicació contínua amb la ciutadania, on incorporem informació de fotografies, vídeos, carteleria, etc. Un poquet que siga la pàgina de la Fira i Festes, però també siga una cosa permanent. Que recullga tota la història i conforme a aquesta evolució de tot. Sí. També aprofite per a dir-los que està estructurada per espais, per hores, per cronològic, per llocs i per esdeveniments, i sobretot també aquells actes que són de pago, que la gent té l'enllaç i tot directe per a poder comprar les entrades a través d'aquesta pàgina web. Sí, en la primera vistazo, no, tu veuràs la programació, però si t'interessa per algun tema, per algun concert determinat, podràs punxar en més informació i a partir d'ahí t'explica la trajectòria del grup que actua o del
de l'artista i demés, i si té venda d'entrades també tindràs un enllaç que el portarà a la venda d'entrades d'aquest event. Ja, és un format que ens permetís donar molta informació en poc espai i que la gent que pues, en principi tingués una informació global, que és el que busquem la majoria, i si t'interessa algun aspecte determinat, pues, pots indagar i arribar fins on t'interessa, pues, que és en aquest cas comprar entrades o veure la trajectòria del grup o poder entrar a la seva pàgina web per a veure més de l'espectacle. No sé. És una fórmula, una ferramenta que ens ajudarà molt a estar més en contacte en la ciutadania i que sigui una informació més directa i clara. No, pues adapta també la Fira i Festes d'aixes noves tecnologies i aixa pàgina web. A part que també xarxes, Festes de Gandia. Anirà traient tota la informació que anem generant i anirà animant i informant de les activitats que vagin fent-se. Pues tots els detalls ahí en aixa pàgina web i en les xarxes socials. Faig un vot en el temps, vaig al final de les festes, aixe dia 3 d'octubre, no, el dia que celebrem el patró, hi haurà un acte cívic per el matí, hi haurà una processó, però la Fira i Festes culminarà en un acte molt important, en un espectacle pirotècnic que crec que és de lo millor que podrem veure en Gandia o que haurem vist fins ara, ja no lo millor tant per lo que diem aquesta quantitat de pólvora, sinó per aquesta espectacularitat, que ens pots avançar de lo que podrem veure. Vale, pues sí, el dia 3 d'octubre, que és el dia del patró i coincideix en guany, que és el dia del patró el dilluns, és el festiu, també és el tancament oficial de l'any jubilar de Sant Francesc de Borja. No hi ha activitats que seran especials per aquest dia, i si habitualment ja tenim un castell de tancament de la fira, pues, que era gran i està molt bé, enguany hem volgut buscar un que sigui especial. Llavors, el format de castell serà un piro digital, musical, que dispararem en la mateixa plaça major, que està pensat per tindre molts efectes, per ser un cas espectacular, en molts efectes pirodigitals, i que serà un tancament molt, molt digne per a aquest any jubilar. Vam començar també en un piro digital en la fira passada, el que el va fer en el Pont Vell d'Oliva. L'any jubilar el vam anunciar amb un espectacle inaugural que vam fer a la plaça Pia i en un castell, i tanquem el cicle en un altre castell de focs artificials. Molt important. Aprofito també per dir-los que aquest castell i la processó del dia de Sant Francesc de Borja podran veure també en directe per Telesafor. Vaig a una qüestió més destacada. Hem parlat de molta programació, de molts actes. No sé si heu comptat tots els actes que... Si no, una xifra de tots aquests actes que hi ha en la Fira i Festes, perquè la veritat és que bé que en tots els escenaris i tota la diversitat és una gran quantitat d'actes. No hem fet el càlcul, però n'hi ha 50 gent de representacions teatrals, n'hi ha 20 i pico concerts, però és que cada concert també són uns quants grups. Només en el part de la festa creiem 20 i pico grups actuant. Vull dir que el volumen que és tan dens que no volem contar perquè és molt agobiós. Però la part és que hi ha tantes activitats que tenen que veure en entitats socials, entitats culturals, entitats lúdiques de Gandia, que també sumen des de la festa. Que tots participen. Des de la fira esportiva, que participa en activitats esportives, en demostracions o competicions de la fira d'associacions, que n'hi haurà 25 o 30 associacions representades i que hi faran també algunes cosetes de demostració del seu el seu treball que fan durant tot l'any. I veure, és molt, diguem, molt divers i és quantificable, però no, perquè és el volum molt abruma. Quan costa preparar una programació de la Fira i Festes? Perquè la Fira i Festes se celebrarà, però comenceu a treballar d'immediat. Una vegada passa una fira, ja penseu en la següent, no? Sí, perquè n'hi ha terminis que són molt llargs. Vull dir, per exemple, els concerts tenen que programar-se en molt de temps, perquè les gires dels grups comencen a principi d'any o es tanquen en octubre, novembre, i aleshores nosaltres ja ens pilla contra pèl. És a dir, si acabem la fira no tinguem massa temps per a fer. Però bé, bàsicament, en quant a el que és el gros, l'organització global de les contratacions i demés, té que començar en novembre, desembre, i després ja, en matèria, des del mes de maig estem ja en el que és planificació d'espai i demés. Però al mes de maig ja hem de portar tota la base feta. Tot. A més, hi ha molts espectacles que t'assemblees de carrer, de teatre, que haureu d'anar també un poc a veure per a saber si entra dins de lo que vosaltres voleu portar per a la Fira i Festes. Nosaltres, en el tema de fira de les sales de carrer, sí que solem anar a diversos festivals que es fan
a diferents llocs d'Espanya, pues, anem a Lleida, habitualment, els festivals que tinguin programació de carrer que s'adapten a les característiques que nosaltres necessitem, i això es fa normalment en el mes d'abril, maig, com a molt tard. Per això dic que a partir de maig ja estem planificant el tema. Però que el que és la planificació comença pràcticament en el mes de novembre per a poder anar ja... tindré les contractacions clares per a quan ve la fira de festes. I intensament, ja pràcticament, o sigui, doncs des del mes de maig comencem a preparar la programació perquè estigui a acabar en juny, i juliol, agost i setembre doncs ja estem tancats allí a l'oficina tot l'equip, perquè evidentment és una cosa que treballa en equip, això és impossible portar-ho inclús des del mateix departament de política festiva, que tinguem tres tècnics i una part administrativa. Sí, és moltíssima gent la que hi ha darrere de tota aquesta programació. Tinguem tota la col·laboració de tots els departaments municipals, des de serveis bàsics, policia, contractació, serveis jurídics. Sí, és una coordinació. Necessitem la col·laboració de tots els... quan vinga el moment que estigui tot en el seu lloc i pugui tot funcionar conforme toca. I si acaben una qüestió més personal, li dona temps a disfrutar de la fira o està tan pendent de que tot isca bé i tot s'organitze que no la disfruta al 100%? Pues sí que és un dilema. Jo sí que la disfrute en el sentit de que quan les coses han així, conforme les has planificat, estàs content, vull dir, la gent està disfrutant de la programació que tu has preparat, que has pensat, i la cosa va bé, doncs nosaltres disfrutem d'aquesta manera. Sempre has de quedar pendent, vull dir, no pots estar encantar-te molt perquè immediatament hi ha tres coses que poden no funcionar o que n'hi ha un sol que tens que solventar i demés. Jo pràcticament, fins al dia 3, no sol disfrutar molt de la fira. Per exemple, això, doncs, m'agradaria molt poder anar als concerts per la nit, però jo a les 7 del matí, a mi, estàs ja posat que no pots veure el que volgués, perquè hi ha grups que t'interessen o que vols veure l'ambient, però vull dir, al final la nostra missió dins de la fira és que això, que els altres ho passen bé i que tot isca una miqueta conforme toca. Bueno, la millor satisfacció és que tot isca bé. Pues des d'ací, Juanjo Payar, organitzador o responsable d'aquest programa de la Fira i Festes, només es queda donar-li l'enhorabona a vostè i a tot el Departament de Política Festiva i Cultura per aquesta programació. Animem a la gent que vinga a gaudir de la Fira i Festes, no només aquests 4 dies, sinó a partir d'allà, a partir d'este dijous que encetem els actes, i a disfrutar i a veure tots els espectacles que ens heu preparat. Bé, per això, que vinga molta gent i que puguem disfrutar, que tinguem bon temps, que puguem viure el carrer, no? Ja que és el que significa la Fira i Festes. La Fira i Festes és això, la gent al carrer i la gent passant-se-ho bé i això. I això és la nostra satisfacció al final, el poder tindre la ciutat plena i que vinguin molts visitants i que la gent de Gandia, per això, sent orgullosa de la seva Fira i Festes. Segur que sí, que disfruten i aprofite per a recordar-los que podrem veure en directe l'arribada del Tio de la Porra a la plaça Major, tant a les 9 del matí com a la 1 del migdia, el dia 30 de setembre. També aprofite per a aquesta vesprada, aquest acte inaugural en la plaça del Prado, i també l'últim dia, el dia de Sant Francesc de Borja, el dia 3 d'octubre, aquesta processó i aquest acte de tancament, de cloenda de la fira, que serà en la plaça de l'Ajuntament. Així que anime a tots que vinguin a participar de la Fira i Festes de Gandia i d'aquest programa especial que s'ha preparat per a gaudir de tots aquests dies, sobretot al carrer, en aquesta essència que és la que té la fira i en aquesta recuperació després de la pandèmia. De la Fira i Festes parlem avui, queden també molts dies per davant i els anirem contant-los moltes més coses. Per a l'entrevista els espero el pròxim dilluns amb més protagonistes. Moltes gràcies.